Sí, el curs de dramatúrgia, que ara farem a la Beckett, que començarem a l'octubre, té el títol d'Art, Construcció, Estructura, Bajanades, perquè m'agradava molt com a idea aquesta cosa de que la forma no és tan important, sinó entrem més en profunditat en el contingut, no? I si en una cosa ens centrem sobretot és en això, no? Jo parteixo molt d'una frase que sempre tinc molt present d'Eduardo de Filippo, que és busca la vida i trobaràs la forma, busca la forma i trobaràs la mort, que potser és molt excessiva, tota la frase, però en realitat jo crec que sí que és molt important de no deixar-nos portar tant per la importància de la trama, de l'estructura, sinó de dir, potser dit així és una mica, ja m'enteneu, però de què volem parlar o què t'interessa realment d'això, no? I aprofundim en aquelles situacions. Llavors és plantejar una sèrie de possibles escenes o quasi obres, ja siguin curtes o més llargues, on aprofundim en la situació fins a treure-li el màxim d'or possible que puguem i sobretot per tenir una mica el control. No no volem controlar-ho tant, no volem tenir tant una idea sobre què ha de passar, sinó de dir, vale, plantejo això i a veure, deixa't sorprendre. No? Sempre ho comparo molt amb l'actuació, perquè dius, a mi els actors que m'agraden són aquells que es deixen portar i a veure què coi està passant i què pot arribar a passar i no vulguis controlar la situació, doncs crec que un dramaturg està bé molt que passi també per aquest descontrol i a veure cap on arriba allò. Però sí que aquí jo poso un enunciat molt petit i realment a vegades és molt obert i molt ampli, cosa que a vegades és molt més difícil, però sí que crec que amb això fas que els alumnes o participants del taller doncs hagin de treballar molt més. A mi unes pautes molt tancades mai m'han agradat per escriure i a molta gent segurament li funcionen molt bé, però a mi no, i llavors prefereixo que sigui alguna molt més que volin creativament. No presento mai textos acabats ni res, sí que a vegades hem acabat fem un recull final de nosaltres de tot el que hem fet, però no té una voluntat d'ensenyar tot el que hem fet i això, sinó perquè és més un taller de creació amb voluntat de no arribar mai a resultats, sinó de dir, anem a buscar això i llavors potser de cop algú diu, mira, vull llegir-ho i fem-ho, finalment deixem-me llegir això que he acabat i així, però no té una voluntat d'una mostra final. Sí, el curs diguéssim que té una estructura bastant clara, que generalment parteixo d'una part teòrica d'un dia i llavors proposo uns exercicis que es fan a casa i llavors el següent dia de trobada entre tots els llegim, normalment faig que el dramaturg o dramaturga els dirigeixi, doni unes pautes també perquè dius en escenes on es troben les escenes, llavors anem a aprofundir de què passa, vull dir que estem molta estona treballant les escenes per dir, vale, però això teatralment què està passant? Perquè si no ens reduïm molt a escriure l'escriptori i dius, sí, això és literatura, però això és literatura dramàtica, no? En acció, llavors mirem exactament què està passant i ens dediquem molt de rato anem a veure què funciona realment d'aquí i què falta o què pots trobar més. No, vull dir que molt bé, perquè en realitat, tot i que això és una obra d'encàrrec, podríem dir, vull dir que l'he escrit com a encàrrec, perquè m'ho va demanar la Sílvia i Vitó, però en total llibertat, però llavors he estat molt en el procés també, vull dir que no m'he sentit gens a part, sinó que he pogut participar totalment en ell, igual que la Sílvia també opinava molt pel meu text quan jo li anava passant parts i anàvem conversant, vull dir, llavors m'he sentit molt integrat en aquest sentit i sempre en qualsevol canvi que em proposava, no, de dir, ostres, creus això, sempre en diàleg, vull dir, llavors en aquest sentit superben tractat i molt bona comunicació, vull dir que molt bé, també és la primera vegada que tinc una experiència així, llavors en aquest sentit molt bé. O sigui, clar, per mi, jo sempre mai m'havia plantejat escriure una cosa sense haver de dirigir-ho jo, perquè per mi va junt. Vull dir que des que vaig començar, jo estudiava d'actor al Col·legi del Teatre i ja vaig fer allà un text i amb els companys vaig dirigir-lo jo i per mi és com una cosa que no és que digui, no sé qui em dirigirà, ho faig jo, sinó que per mi escriure i dirigir van junts. Llavors em poden dirigir un altre text que jo ja havia dirigit i em sembla fantàstic, però sí que el punt de partida per mi és perquè acabo de trobar el text en la direcció. Llavors, en aquest cas, com que ja sabia des d'un principi que seria així, dic, bueno, és un exercici molt diferent per mi, que és escriure i no pensar en la significació i pensar que, bueno, això ja és qüestió d'ells i deixar-ho a les seves mans. Llavors és un exercici molt interessant, alhora frustrant, però en aquest cas ha sigut molt gratificant, perquè les funcions estan anant molt bé i crec que el que passa en escena és molt xulo. També vaig pensar que, com que el dirigia la Sílvia Munt, i jo pensant, dic, vull dir que també tenia al cap el que crec que a ella li agrada, els contactes, vull dir, la connexió que podem tenir d'un tipus de cinema, d'un tipus de teatre, llavors ja vaig pensar molt també el que segurament a ella li agradaria més dirigir, que és aquesta cosa de relacions entre personatges, una cosa molt realista, amb una part molt poètica també, vull dir que en aquest sentit ha sigut així.
A mi no deixa de sorprendre'm la connexió de les mans amb el públic i ahir mateix, que era el dia que la tornàvem a fer després de la parada de l'estiu, va venir una amiga meva de Girona i em deia m'ha deixat molt remoguda i tal, no? Tot el tema de la parella, com està tractat i així. I a mi això em sorprèn en el bon sentit, que dic, ostres, no m'ho esperava, perquè també a vegades no saps que estàs ben bé, quina resposta tindrà cap a això. A mi em preocupava que el fet, a vegades, de la professió d'aquests personatges, que era un actor, una directora de cine, dic, no sé si això tendirà a distanciar-nos perquè parlem una mica de l'ofici, però jo vam enfatitzar molt de no parlar de l'ofici, sinó que aquesta gent són una gent que parla d'ells mateixos a través de l'art, també. I llavors, no sé exactament què és el que fa que connecti tant amb la gent. Potser també crec que aquesta cosa que és molt impúdica a l'obra en aquest sentit, vull dir que la gent entra a una intimitat molt d'una parella, i això en cinema ho hem vist molt també, òbviament, en literatura, i en teatre crec que té l'efecte que encara et sents molt més voyeur i una mica incòmode fins i tot sobre això, no? No sé, vull dir que la veritat és que no t'ho sé dir molt jo per què connecto tant, però estic molt content que això arribi d'aquesta manera i que fins i tot que també la gent rigui, que s'ho passi bé en moments, però que potser els colpeixi molt. Ahir també un m'ho deia, diu, és curiosa perquè comenceu molt a tope, no? Molt a dalt, no? Amb el conflicte i tal, i en canvi acaba d'una manera com més, no relaxada, perquè hi ha una tensió allà encara latent, però més tranquil tot, i generalment sempre em passa una mica al revés, no? Que començo i dic, bueno, ja anirem entrant al conflicte, de cop és aquí, ostres, em deixa d'estarudar al principi. No suporto els primers actes, no, però perquè quan veig una obra que comencen i tal, dic, bueno, ja, és igual, ja ho veuré. Vull dir que jo crec que l'interessant és començar... A mi m'agrada molt, per exemple, el cinema de sèrie B, de Hollywood dels anys 50, perquè hi ha una pel·lícula que m'agrada molt, que és El petó mortal, que comença ja que la dona està corrent per la carretera, ja l'agafa i dius, clar, és que ja comencem i no sé ni qui és, però a mi m'interessa veure una cosa en acció, i llavors ja anirem desgranant gradualment, potser al final començarem a entendre qui eren. M'agrada molt quan no sé qui són, però ja... el difícil és que això t'interessi, no? Que diguis, bueno, m'heu deixat a fora, no? I sempre és la por, no? I també llavors està a l'alçada, que dius, bueno, que continuï l'interès. Però sí, en realitat, trobo que és que ja hem de començar directament per el que passa, no per anem a establir les coses. Les coses, a mi m'agrada quan les coses estan començades i requereix una feina, tant per l'espectador o el lector. També m'agrada molt quan les novel·les comencen ja d'una forma lapidària i no comencen descrivint. Trobo que l'últim que ha de fer un professor és ensenyar o intentar fer que la gent escrigui com ella, que seria un error d'això, però sí que, clar, l'únic que puc parlar és de la meva manera de veure-ho i a partir d'aquí que ells agafin el que els interessi.